En tenis, a Melbourne, l'obert d'Austràlia de Rafael Nadal és a punt de començar. El mallorquí es troba molt bé, ha superat les molèsties a l'espatlla que li varen impedir iniciar en condicions la pretemporada i diu que arriba el primer gran slam millor que l'any passat. Ahir Nadal va saber qui serà el seu primer rival, el nord-americà Alex Kuznetsov, 167 del món, en qui no s'ha enfrontat mai. Aquest dia el manacorí ha entrenat a la Rod Laver i veurem què passa demà a la pista. Aquí teniu una mostra de com arma el braç Rafael Nadal. La nova dreta del manacorí deixa noquetjat el rival. Això va ser ahir en el partit d'exhibició en el dia de portes obertes als nins a l'obert d'Austràlia. Aquests petits però experts tenistes ja han dictat sentència. Federer. Roger Federer. Go Roger Federer. Novak Djokovic. Probably Novak. Djokovic. Go Nadal. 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 La cosa està dividida. La veritat és que Nadal arriba amb opcions per guanyar el seu segon títol a Melbourne. You know, I'm here in Australia 2012 with big motivation, with big passion, and trying to enjoy the previous weeks. And I did. I'm happy. I'm practicing well. I'm enjoying everything, and I will try to be ready for tomorrow. Aquest dia el manacorí ha aprofitat per entrenar dur, fins a 3 hores diàries. També ha hagut d'anar a alguns actes publicitaris, una agenda ben plena que ens ha deixat una confessió i una promesa. Seriously, I never went out on Melbourne. If I win the tournament, for sure I won a lot. El mateix Nadal té la clau per complir la seva promesa. Alex Kuznetsov vol donar la sorpresa i el manacorí no vol sorpreses. Vol començar el 2012 oblidant les 7 derrotes a 7 finals del 2011. I la millor manera, no hi ha dubte, seria aixecant el trofeu australià. Avui a la roda de premsa de Rafael Nadal hi ha hagut un tema polèmic. Roger Federer ha dit que el calendari de l'ATP li sembla bé, que no té cap queixa, vaja. Nadal, que fa moltes temporades que demana un calendari més racional, ha contestat i no s'ha mossegat la llengua. Paraus ment. Estoy totalmente en desacuerdo. La verdad, porque... También la suya es muy fácil, es decir... Yo no digo nada, todo positivo. Yo quedo como un gentleman que se quemen los demás. Y eso no quita que hay cosas en el circuito que se deban cambiar. El circuito está bien, sí, pero hay cosas malas en el circuito. Las cosas que son malas se tienen que intentar cambiar. Terminar tu carrera con dolor en todos los sitios del cuerpo, ¿es positivo? No, no es positivo. A lo mejor él tiene un super físico que termina la carrera como una rosa. Ni yo, ni Murray, ni Djokovic vamos a terminar nuestra carrera como una rosa.